Fa unes setmanes també vaig ordenar que es procedís a comprovar cadascun dels empadronaments que es sol·liciten, perquè sospitàvem que més enllà de les sobreocupacions que ja sancionem, hi havia molts casos de sosterrendaments irregulars. Per tant, ja fa dies que la policia local comprova una per una les sol·licituds d'empadronament que s'entren a la Casa de la Vila. De la darrera trentena de comprovacions efectuades s'han detectat 5 casos d'empadronaments fraudulents, més d'un 16%, és una xifra escandalosa, i suposo que no cal que els digui que el 100% d'aquests 5 empadronaments fraudulents corresponien a immigrants que pretenien empadronar-se a domicilis on no resideixen, suposem, evidentment, per tenir accés a ajudes i serveis que no els pertocarien. Evidentment, tots aquests padrons han estat desestimats en base als corresponents informes policials. Com bé saben, la llei no ens permet distingir per origen i, per tant, ens veiem obligats a comprovar tots i cadascun dels padrons que ens entren a la casa. Ho dic perquè som conscients que això genera molèsties en els ripollesos que s'emancipen i volen empadronar-se o bé que volen canviar d'adreça que consta registrada, però es fa amb vocació d'erradicar aquest frau i aquestes astúcies que protagonitzen certs individus. Per tant, demanem disculpes per les molèsties ocasionades als vilatans, però reivindiquem la necessitat de continuar fiscalitzant el padró perquè s'assenyeixi a la realitat i no sigui emprat amb finalitats irregulars, com hem vist reiteradament que s'està fent. Des d'aquí també aprofito l'avinentesa per recomanar a tots els propietaris que quan redactin els contractes de lloguer hi posin una clàusula, estipulin una clàusula que especifiqui que no es permet el sosterrendament sense l'autorització expressa del propietari. Ho dic perquè tinguin cobertura legal en el cas de produir-se sobreocupacions motivades per la mala praxis d'algun dels seus llogaters. És important per no tenir problemes a nivell legal.